Sí, president. Fins quin punt són preocupants les declaracions del ministre Montoro en el sentit que els clubs han de pagar Hisenda i deixar-se de retards? Home, Pere, el tema Hisenda és preocupant per tots els clubs i no ens hem d'amagar doncs, que per l'Espanyol també ho és, per la nostra situació doncs, de tesoreria. No? L'Espanyol sempre s'ha posicionat en que estem d'acord en que hi hagin aquestes mesures, que hi hagin aquests controls tant des de la Lliga de Futbol Professional com des del Consejo Superior de Deportes. Creiem que són necessàries, creiem que potser hi tenia que haver estat abans, però sí que hi ha un parell de coses que s'ha de dir. Entenem les declaracions que diu doncs, que no tots els ciutadans d'Espanya han d'assumir doncs, la deute que tenen els clubs, però també és veritat, estem d'acord que no hi hagin aquests aplaçaments. El que no poden fer és una deute que és veritat que s'ha anat engreixant durant molts anys, ara ens la facin pagar doncs, en 4 o 5 anys, perquè això és molt difícil. Llavors entenem que no deixin que la deute s'allargui més de la que hi ha, però sí que com a mínim et donguin també més facilitats. I al final doncs, el ministre Montoro ha de tenir clar una cosa, que és el que sempre reivindiquem i sobretot des de l'Espanyol. Estem esperant tots els clubs, ja fa un any o fa dos, aquesta famosa llei de l'esport, que inclús el senyor Miguel Cardenal es va comprometre públicament a treure-la. Aquí que ens obliga a una negociació col·lectiva, a una venda centralitzada de tots els drets. I el senyor Montoro, si es vol posar al dia amb Hisenda, com passa a tota Europa, doncs que també tingui en compte ell i el seu govern, que si treuen aquesta llei també estarem amb la línia que està a Europa. I si l'Espanyol amb la línia que està a Europa, les principals lligues, doncs segurament amb una venda centralitzada, amb un repartiment més just i equitatiu, l'Espanyol probablement estaria cobrant 5, 6 o 7 milions d'euros més cada any, doncs imagina't si això... Jo ja firmo amb el senyor Montoro que ens tregui aquesta llei, que l'Espanyol cobri això i li paguem tot el que cobrem de més, ho paguem a Hisenda. I segurament que en 4 o 5 anys no, el futbol espanyol no tindrà cap deute. Vull dir que està bé que apretin des d'Hisenda tots els clubs perquè la deute no creixi, però que també es posin al nivell d'Europa i ens donin facilitats per poder-la pagar. Voldria saber quina és la postura del club davant les presumibles imputacions que hi hauran a uns socis pels... anava a dir disturbis, però potser és una mica exagerat pel que va passar al derbi. Gràcies. Bueno, la postura del club en aquests moments no hi podem fer-hi res. Nosaltres ja ens vam manifestar i ho vaig fer-ho jo personalment no sé quin dia, sembla que era el 13 d'abril després del partit del Rayo. L'únic que el club es pot sentir responsable, que és el que va passar a dintre de les nostres parets, a dintre de l'estadi, és el que jo ja vaig dir i vaig denunciar, que tots aquells escorcolls van ser desmesurats, que l'Espanyol, la gent de l'Espanyol no es mereixia això. Tots els anys que hem estat, sobretot aquí, en l'estadi, no ens han aixecat mai cap acte. Hem tingut és un estadi molt obert. Haguéssim pogut passar més coses, no ha passat mai res. Sempre hem demostrat doncs, el nostre civisme. Inclús des de la mateixa curva, al darrere de la porteria, mai hi ha hagut cap incident remarcable. I ja vam dir que totes les mesures que havíem pres eren desproporcionades. I així ens ho vam dir, i així ens vam queixar, així ens està a totes les hemeroteques, a les videoteques. Ara, una altra cosa és que ara un tema, com és ara, que és un tema judicial, que van passar uns incidents fora del nostre estadi, que van passar al carrer, que els Mossos d'Esquadra aixequen un acte i això ho porten a la... no hi entenc massa, o a la Fiscalia, i la Fiscalia en el jutge. És que l'Espanyol no hi pot fer-hi res ara. Nosaltres no prendrem cap mesura contra, no sé si són 10, 12, quan ens han estat imputats, no prendrem cap mesura d'expulsar-los ni com a socis, perquè sempre creiem en la presumpció d'innocència. És un tema que surt de les nostres competències i surt de les nostres responsabilitats, uns incidents que van passant al carrer. El que va passar nosaltres ja ho vam dir-ho i està a tot arreu en boca meva. Simplement preguntar si al final hi ha condemna, si el club els expulsarà de socis. Gràcies. Bueno, nosaltres tenim una comissió de disciplina social que aquesta comissió valora quan hi ha hagut algun incident a dintre de l'estadi, sobretot, ja et dic, incidents grossos no n'hem tingut mai,
i esperem que no els tinguem quan hi ha hagut algun tema personal. Pot ser alguna persona doncs, que en el seu moment algun insult o que hi ha hagut algú amb un guarda de seguretat, amb un cos de seguretat, quan passen aquestes coses hi ha una comissió de disciplina social. També és veritat que aquesta comissió valora el comportament que poden tenir la gent de l'Espanyol, per exemple, quan anem amb algun desplaçament, perquè al final qualsevol persona doncs, representen el club i hem de donar bona imatge, que és el que es mereix aquesta institució. Si aquests senyors al final es demostra doncs, que va passar el que va passar i que ells al final tenen alguna sanció, tenen alguna imputació o tenen alguna condemna, doncs aquesta comissió ho haurà de valorar.